Avui cuinarem un menú lleuger d'estiu, amanida freda d'espaguetis de colors i coca de tomàquet, cirerols i ruca. Amb l'ajuda d'un pelador fem tires del carbassó i la pastanaga. Tallem la col llombarda a tires petites. En un wok saltem la col llombarda amb una miqueta d'oli. Deixem refredar. Preparem la vinagreta triturant els ingredients. Servim totes les verdures i amanim amb la vinagreta. Fem un tall en forma de creu als tomàquets i els escaldem. Quan es refredin, els pelem. Tamisem la farina amb l'ajuda d'un colador i la barregem amb el sucre, la sal i l'oli d'oliva. Escalfem l'aigua i desfem el llevat. Barregem tots els ingredients fins a obtenir una massa elàstica i homogènia. Afegim l'orenga i amassem una mica més. Estirem la massa amb l'ajuda d'un corró i disposem els tomàquets cirerols per sobre. Cuinem al forn a 180 graus durant 14-16 minuts, o fins que la massa quedi cuita. Servim amb una mica de ruca, un raig d'oli d'oliva i una mica de sal.